continuem amb la informació de la Berlingo i en aquest cas parlarem del display davanter que tenim en pantalla aquí i de l'ordinador a bord. En aquest cas, aquesta rodeta que trobem al volant ens permetrà canviar aquesta pantalla. Com podeu veure, són quilòmetres i aquí la velocitat que el compta quilòmetres. Si li donem, aquí tindríem part de l'ordinador a bord, és a dir, podem fer una autonomia de 110 quilòmetres. El moviment també ens dirà el consum i el temps en start-stop. Si continuem girant la roda cap a dalt, ens informarà d'un primer trajecte, un parcial, com veieu, el número 1. Si continuem, seria un segon parcial. Però l'ordinador a bord ho explicarem més tard, com fer-ho d'una forma més ràpida que el tindrem a la part dreta. Ara continuem movent la rodeta i tenim altres opcions, com a exemple, la frenada i l'acceleració del vehicle. Paral·lelament al moviment, aquí ens sortirà també quan hem de canviar de marxa. Una altra opció és girar la rodeta, veure la conducció del vehicle. Aquí ens informarà si tenim una conducció correcta, és a dir, si estem anant pel carril i si estem respectant les velocitats. Una altra opció que tindrem és posar part del navegador aquí. Les funcions bàsiques, les indicacions bàsiques que necessitem per poder circular amb el navegador. Com us he dit, l'ordinador a bord, el consum, l'autonomia, ho podem consultar d'una forma molt més ràpida i això ho veurem aquí. Clicant aquí, automàticament sempre ens sortirà l'ordinador a bord a pantalla, que com podeu veure està il·luminat el segon trajecte. Sempre la important, l'autonomia que tindrem, la tindrem amb el trajecte 0. L'1 i el 2 són parcials per poder fer càlcul.